començarem amb els premis del segon cicle. Amb el tercer premi, Marc Garcia. Amb el segon premi, Rubén Montero, però per desgràcia no puc venir per un problema. Quina pena, no? Amb el primer premi, Marc Magallà. Tot llest. Ja no quedava gens de sang al sofà i l'oncle Jou estava ja ben enterrat sota la casa del Bob. Ja només faltava desempallegar-se d'aquell senyor gran amb barba blanca que portava dies espiant-me des de la casa del Balanc. Qui l'hauria contractat? Ara això ja no importava. Havia de fer una carta al banc per poder treure els diners i solucionar els deutes que el joc m'havia dut. En sortir al carrer, per deixar la carta a la bústia, l'home gran de la barba em va aturar. On vas? Què diu? Vostè no ha de fer res d'això. Tinc una cosa per tu, és del teu tiet. Va dir l'ancià i tret en treia un full de la butxaca de la gabardina i me'l donava. El vaig desplegar i el vaig llegir. Estimat Poirot, fa temps que no sé res de tu i no sé si encara treballes de detectiu. Si encara ho fas, m'agradaria que m'ajudessis. Tinc por, molta por. Ja sóc gran i m'he convertit en un pes que el meu nebot es vol treure de sobre. Ell és dels qui sempre porta l'aigua al seu molí i no està acostumat a que li digui que no. Jo li he dit no en diferents ocasions perquè té el vici del joc i no estic disposat a participar quan destrueix la seva vida. Tu saps que a la meva empresa sempre m'ha anat bé i he fet diners, molts diners. T'agrairia que els posessis en un altre compte. Aquí t'adjunto els codis. Moltes gràcies. El teu amic Jou. Per cert, va dir el vell, ell és el teu tiet? No, ha sortit fa una estona. Doncs jo no l'he vist, va respondre el vell detectiu, i no em moc d'aquí des de fa uns dies. Em va apartar i va entrar a la casa. Un cop dins va començar a arrossar-ho tot amb un líquid. Però ara què fa? Tiro l'uminol, miri i esperi. Al cap d'uns minuts el sofà estava blau i tenia un rastre fàcil de seguir que portava fins a la casa del Bob. Veus aquest rastre blau? Doncs és sang que el va netejar. Has estat tu? Jo no he fet res. Aleshores ha estat el gos? Va agafar la pala que estava recolzada a la paret i va preguntar: em deixes mirar fins on porta el rastre? Dit això i sense esperar resposta, el detectiu va començar a cavar. Em vaig posar nerviós i vaig agafar el gerro de l'entrada. Llavors, quan em disposava a etzibar un bon cop al crani del senyor Poirot, un parell de Mossos d'Esquadra que havien entrat per la porta, que astutament el vell havia deixat oberta, em van detenir i emmanillar, mentre el cadàver de l'oncle Jou em mirava des de la seva tomba.